Ei, sóc en Miquel Jiménez i avui jo tinc la paraula. Anem directe al tema. El llenguatge no verbal. Què és el llenguatge no verbal? El llenguatge no verbal són senyals i gestos que donem amb el cos sense necessitat de parlar. El llenguatge no verbal són missatges, són sentiments que parlen per nosaltres sols a través del cos. També el llenguatge no verbal pot ser una mirada, un gest o simplement donar la mà. El llenguatge no verbal informa sobre nosaltres, de com estem, de com ens sentim i què és el que volem. El llenguatge no verbal és molt difícil de controlar i a vegades se'ns descontrola. Com podem saber o conèixer o controlar perquè en una presentació o parlant amb família o amics poder donar impressió sobre el tema de què estiguem parlant? El que recomanaria jo són uns parells d'exercicis i entrenaments molt fàcils que s'haurien de fer, com ara de parlar amb la màxima gestualització possible o retratar i explicar amb milers de gestos petits, grans possibles, intentar retratar el que estàs explicant amb molts gestos. I ja ho sabeu, s'hauria de practicar, practicar, practicar i practicar. I això seria tot. I recordeu, vosaltres també podeu tenir la paraula.